Aquesta és la xemeneia de l'Escocesa, una antiga fàbrica tèxtil del segle XIX reconvertida en centre d'art. Des del 1999 ha estat un dels nuclis culturals més actius i alhora potser desconeguts de la ciutat, i és que el funcionament és un cas inusual. L'any 2007, una immobiliària volia comprar la fàbrica per fer-hi pisos, però l'Ajuntament va adquirir 2 naus industrials del complex i les va cedir a l'Associació d'Idees. A més, l'Escocesa rep una subvenció anual que suposa el 40% del seu pressupost total. Enguany serà d'uns 17.500 euros. Des de la direcció del centre creuen que s'hauria de vetllar més per garantir-ne el bon estat. Es altamente improbable que lleguen a conseguir tener un presupuesto para hacer ninguna de las 2 adecuaciones integrales tal y como estaban previstas originariamente, por lo menos en un año. Els artistes pensen que si les subvencions públiques disminueixen, trobaran noves formes per poder treballar en la seva passió, l'art. Por supuesto, si la balanza se desequilibra hasta un punto en que la inversión pueda ser cuantitativamente superior a la que aporta la asociación, es probable que pueda perjudicar a la dirección natural que lleva la asociación. De momento creo que no, pero es cierto que ese riesgo existe. El pròxim repte per al centre és la remodelació de la fàbrica. L'Ajuntament va elaborar un projecte arquitectònic d'adequació que queda a l'espera de la inversió econòmica necessària. Tot i la incertesa, l'experiència i les dificultats viscudes i superades fa que els artistes siguin optimistes i apostin per continuar pintant el seu futur a l'Escocesa. Si no existissin llocs com aquests, si ets realment vocacional, continuaríem pintant on fos, encara que fos tancat a un vàter. Si t'ajuden bé i si no, també. Aquesta és la meva teoria.